Rius i Rius de Fallers al peu de les Torres de Serrans. Un any més toca començar oficialment les falles en les portes de la ciutat. Vos dona la creu de la ciutat i la veu de la tradició. Amb l'atenta mirada de sos pares, Laura Caballero s'ha emocionat en veure cara a cara els fallers, a pesar que ha estat ferma en el seu discurs on ha convidat a viure la millor festa del món. Amunt els cors, amunt els estandards i crideu en mi. Visca València! I visca les falles! Avui no se sap res del fred ni del cansament. El públic ha animat les autoritats a unir-se a la festa i és que després d'un any d'espera a la ciutat ja viu en plena festa. Així ha despertat avui València. Els trons s'han inundat els carrers i amb ells l'esperit faller. La desperta ha concentrat a primera hora del matí 1.800 fallers encarregats de recordar-nos que la festa ja està ací. Ya teníamos ganas de volar a pólvora. Llevamos casi un año sin olerla y estamos ansiosos. En apenas 25 minuts han fet esclatar més de 3.500 caixes de trons de Bach. La desfilada ha culminat amb una xocolata per a carregar piles i una a disparar. La segona cita amb la pólvora ha tingut lloc este migdia a la plaça de l'Ajuntament, fent vibrar els milers d'assistents a la tradicional mascletà. Mucho ruido, mucho humo, mucha gente, pero muy interesante, algo único. Únic i de casa. Festa amb autèntic sabor valencià que no ha fet més que començar.